Sí. Comencem? Seiem? Haurà de fer com al col·le, a classe. Nens, seieu. Primer de tot, bona tarda. M'havia jurat no dir res, però també em semblava una desconsideració no adreçar-vos unes paraules de benvinguda. L'acte no l'he organitzat jo, per descomptat, i en primer lloc vull agrair a tota la gent que ha participat en l'acte, no només la gent de l'Esperanto, sinó la gent de la promoció de la Montserrat, de grec, la gent d'alemany, tota la gent que ha fet possible aquest acte, vosaltres, totes i tots que sou aquí, la meva amiga Celsa, que és, com només poder ser ella, la que ha enviat aquest ram de roses, que és propi d'ella, i vull donar les gràcies a tothom per tot això. Han sigut 2 mesos complicats, 2 mesos d'una mena de muntanya russa i que hem pogut anar passant gràcies al caliu, a la força i a les paraules de consol de tota la gent que és aquí. Veig alumnes, veig exalumnes i, per tant, col·legues, familiars, els meus fills. I, a més, estem en un lloc on la Montserrat va rebre el Premi Juvenil per la traducció del Trenquits i, per tant, també per mi és un goig estar avui aquí. I com que ja el dia que li vam dir adéu vaig acabar amb un poema, us vull dir que el dia que li vam dir adéu, algú potser l'heu vist publicat, perquè s'ha publicat, el poeta Francesc Parcerisses em va donar un sobre i em va dir: això és un poema que he escrit per la Montserrat, pots fer-ne el que vulguis amb ell, ara és teu, és vostre. Aquest poema s'ha publicat a Revista Núvol, el podeu consultar, però a mi m'ha semblat avinent llegir-lo per donar començament a l'acte. In memòria Montserrat Franquesa. Aquest ocre i aquest roig que la tardor acotxa, què són, sinó la llum de les barques al juny, el so clar de la campana, les rialles dels joves al camp, o la magrana que ara t'omple la mà? La sang que ens taca el cor és, gra a gra, la vida que has fet plena. Moltes gràcies. Bona tarda, gràcies a tots per venir. Jo soc en Jordi Calafí, el nebot de la Montserrat i vicepresident de CEI, Catalunya Esperanto i Unolaro, i més que res donar-vos les gràcies per venir avui a l'Omaggio i jo aniré introduint tots els actes que es facin. L'ordre de les diferents colles serà grec, alemany, família i esperanto, i entre cada parolado hi haurà una actuació de Kaiti el Plu i esperem que sigui del vostre gust. Dono un moment, una mica de temps perquè puguin posar... Montse, la de Lleida, pagesa, Franqui... Són múltiples els noms amb els que la colla de grec la coneixíem. Sortosament va arribar un dia al grup en Quim i va posar ordre amb una nova denominació, Montserrat. Es va incorporar a la Universitat de Barcelona a segon curs amb el seu jersei marró a topos taronges.
les seves llargues cames i el que tots envejàvem, el seu Patrol mida XL, carregat de caixes de pomes, que deia ella, que al costat dels 600 d'en Pep, el 850 Coupé d'en Jesús, el Volkswagen de la Montse de Sant Just, el Citroën 2 cavalls d'en Ramon, el Ford de la Rosa Maria i el mig cotxe de l'Agnès sobresortia amb escreix. Ben aviat, els 7 poquets varen fer pinya fins al punt d'avisar els professors de la facultat quan decidíem fer campana plegats per anar al cinema o al bar, normalment. Com a bons filòlegs del món grecoromà, sempre ens ha agradat la gresca i per això celebràvem totes les festes que se'ns presentaven. Sant Joan a la mansió de Sant Just, Carnaval a Solsona, Santa Creu a Figueres i, com no, aniversaris i àpats diversos al pis d'estudiants de Gran Via i les festes sorpresa que, sense que ella ho sabés, anàvem a l'estudi que compartia amb la Mercè, la seva germana, a Barcelona. I entre sortides, trobades al Pato Loco, concerts al Palau, classes a la plaça Universitat, exàmens de grec modern fets en comunitat, però també estudiant molt i treballant de valent, ens vàrem graduar. Alguns de nosaltres vam tenir la sort de compartir amb ella viatges en tren per mitja Europa de camí cap als cursos de grec modern de Tessalònica i algun viatget a Menorca i a Turquia, amb moments inoblidables al Pere Pales buscant l'habitació de l'Agatha Christie. En una ocasió, li va saber greu haver-se d'apartat una tarda d'alguns del grup per anar a la Torre Gàlata, quan es va assabentar de com s'havien firat de colònies i perfums de marca per 4 cèntims. Volia haver estat als 2 llocs a la vegada i no perdre's res. Al capdavall li van quedar les postes del Bòsfor i va riure molt quan es va assabentar que les colònies no eren de marca, sinó totes eren falses. Les estades a Tessalònica les va aprofitar. Allí va conèixer la Sylvie i la Nicole, fet que més tard la portaria a viatjar a Heidelberg. I després ens vàrem emparellar, i fins i tot alguns ens vàrem casar passant per l'altar. Qui no recorda el casament de la Montserrat i en Joaquim a Raïmat, on enmig d'una tormenta en llamps i trons i a la llum de les espelmes, les gambes i escamarlans volaven d'aquella barqueta ubicada al bell mig del restaurant. I arribaren els plançons i ens feia il·lusió que els nostres fills fossin també tan amics com ho érem nosaltres. Per això organitzàrem més àpats i anades conjuntes a Grècia, com no. Pobra mainada, sí o sí, havien d'incorporar en el seu ADN l'estima que sentim per aquesta brillant terra. I els anys anaven passant, i nosaltres, suposo que per defecte de la majoria dels integrants del grup o per nostàlgia dels anys viscuts a la universitat, seguíem lligats al ritme que marca el curs escolar. I sempre celebràvem, sempre que podíem, tot s'ha de dir, gràcies a la ferma empenta de la Rosa Maria, l'àpat de Nadal o l'inici d'estiu al Dionisos del Born. I sortíem, i gaudíem frenèticament i alhora serenament, tot ballant danses gregues amb esperit catàrtic. I dia a dia, mes a mes, vàrem arribar a la celebració de 30 anys de graduació. No havia arribat encara el temps de restriccions, confinaments i quarantenes, quan la Montse i en Quim ens varen convidar a una calçotada d'acollida pròpia a Gualba. Va ser la darrera trobada conjunta. Mirant-nos tots plegats, reconeixíem en les nostres cares el pas del temps, però per dins ens bullia la mateixa sang, les mateixes ganes de tirar endavant i el profund sentiment d'una amistat amb lligams d'acer. Ara, la veritat és que estem tots tocats, molt tocats, però no per això deixarem de trobar-nos, fer celebracions i recordar el que hem viscut. I en cada trobada tindrem ben present la Montse, la pagesa,
la Franqui. Ja ho deien els antics grecs, que la verdadera immortalitat és que la gent continuï parlant i pensant en tu fins i tot quan no hi ets. Montse, ets als nostres cors i tu n'ets ben conscient. Salut. Gràcies. Elahé, laha prosperity, Torah puchiki mithi, fere manol yestu ranusu, yoriro trianda fili. Άστρα κι θα χωνήσει, σαν άνοιξε το φως μια λουλουδένια βρύση. Sperastello, ciarenelitas la infan, cune portu floro nel cielo, cae songeton los colora. Son yo, nechigos las teletoi, vas aulumo malfermut, printem horan venteto. Bé, després d'aquesta cançó de bressol grega, una part en grec i en esperanto, donarem pas a unes paraules de la seva colla d'alemany, de la Montserrat. Hola, bona tarda. Gràcies a l'Associació Catalunya Esperantisto per organitzar aquest merescut homenatge i gràcies al Quim i a la família de la Montse per la seva emotiva participació i també als companys de grec per aquesta bonica explicació. Em dic Iris Folk i vinc en representació de la PALC,
l'Associació de Professorat d'Alemany de Catalunya, per parlar-vos de la Montserrat Franquesa, la presidenta, la presi, com deia ella, i cofundadora també de l'associació al juny del 2012. Me trec la mascareta perquè m'estic ofegant. En primer lloc, però, m'agradaria explicar-vos com la vaig conèixer. Va ser fa 10 anys, al juny del 2011, un any abans que fundéssim la nostra associació, juntament amb la Carme Torres, que també està aquí avui amb nosaltres, quan ens van cridar per formar part del Tribunal d'Oposicions d'Alemany de secundària. Ella en va ser la presidenta i jo la secretària. De seguida que ens van presentar vaig saber que aquella dona enèrgica, decidida, admirable, de conviccions profundes i somriure franc, em faria treballar de valent. I va ser així. Com tots sabeu, ser a un tribunal que ofereix només 2 places a concurs per tota Catalunya i amb molts opositors ben preparats que mereixen aquesta plaça pot ser un bon mal de cap. En aquelles circumstàncies hi hem d'afegir la calor dels mesos de juny i de juliol i el cansament de tot el curs escolar i la meva pròpia inexperiència i ingenuïtat. La Montse, en canvi, era molt conscient de tota la feinada i responsabilitat que suposa coordinar un tribunal i ho va fer a la perfecció. Així doncs, complint els meus pronòstics, la Montse i jo ens vam posar a treballar de valent des del primer dia que ens vam trobar. Recordo sessions que començaven pel matí i s'allargaven fins al vespre. Vaig aprendre molt al seu costat, corregint, llegint, comentant. Una tarda la Montse em va convidar a casa seva per poder fins i tot allargar la jornada. Jo estava cansadíssima i vaig insinuar tímidament que necessitàvem fer una pausa per recuperar-nos per l'endemà. Però ella, exhibint un gran somriure i fent ús de les seves habilitats de persuasió, no em va deixar pas marxar fins que no vam haver consensuat tots els punts i enllestit la feina i després que jo m'ocuparia després d'entrar a l'ordinador. Recordo ara una de les frases que des d'aleshores sempre m'ha fet somriure i pensar en ella i que li he sentit dir tantes vegades al llarg d'aquests darrers 10 anys. Se'ns ha girat feina, Iris, se'ns ha girat feina. Així va ser com la vaig conèixer, com vaig conèixer la Montse, una dona vital, amb una gran capacitat de treball i de lideratge i molt conscient de les seves responsabilitats. Són aquestes característiques, juntament amb el seu coneixement i domini de la matèria, les que la convertirien un any més tard, al juny del 2012, en una dona imprescindible per la PALC i en la nostra presidenta. I va ser llavors, en aquell tribunal d'oposicions, que vaig tenir amb ella la primera conversa interessant sobre la necessitat d'unir les nostres forces com a professorat d'una matèria minoritària, poc representada en l'ensenyament públic i també, per què no dir-ho, per aquest motiu, una mica invisibilitzada. Però, veient-vos aquí, deixeu-me dir, ara que estem així en família, que juntament amb els companys de grec i amb l'Associació Catalana d'Esperanto, la PALC, en representació dels professors d'alemany, som en realitat unes llengües, també unes matèries, malauradament poc representades tant en l'àmbit social com en l'àmbit educatiu. I deixeu-me recordar que la Montse era una gran amant de les llengües, una traductora, investigadora, filòloga i políglota excel·lent. I sempre deia que de totes les llengües que parlava i escrivia i traduïa, la llengua la més internacional, l'anglès, era potser la que menys li havia dedicat temps, no? És a dir, que es va dedicar més a unes altres que no eren tan... no eren el cavall guanyador, per dir d'alguna manera. I val a dir que va encertar l'aposta, ja que va fer una gran aportació en l'àmbit del professorat d'Alemany de Catalunya, tant en l'educació secundària, on durant anys va impulsar i coordinar programes europeus de pràctiques professionals pels seus alumnes de l'Escola del Treball, com també més tard des de la universitat, on va treballar més intensament els darrers anys. Però la Montse no era només una apassionada de les llengües, un model a seguir per tots els docents i professors d'alemany, sinó també un talent intel·lectual íntegre
que va saber plantar cara a l'adversitat i lluitar pels seus ideals. En resum, una persona imprescindible, un puntal per tots aquells que vam tenir la sort de trobar-la i treballar al seu costat. El mes d'octubre passat vaig publicar aquestes paraules al Twitter. Ens deixa una dona valenta, enèrgica, íntegra i generosa. Els seus textos, les seves llengües, la seva lliçó de vida sempre seran amb nosaltres. Sempre seràs present i necessària, amiga. Moltes gràcies a tots. Estis bela maia nocto, Mariana volis veni, aniare un devu, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos minuvi, ci sfrumaten, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos minuvi, ci sfrumaten. Passis iam lamento meso, Mariana ne alvenis, al niare un devu, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos minuvi, ci sfrumaten, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos minuvi, ci sfrumaten. Vane floras maiae floroi, Mariana ne alvenis, al niare un devu, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos minuvi, ci sfrumaten, o Mariana, dolce eta Mariana, attendos
Ara sortiran a dir unes paraules la família, el meu tiet Quim i el meu padrí, que llegirà un poema en esperanto de Miguel Hernández, traduït a l'esperanto, que és la elegia a Ramon Segé, adaptat per la Montserrat. Bon vespre. Moltes gràcies a tots per la vostra participació en aquest homenatge a la meva estimada filla, Montserrat. Intentaré llegir-vos un poema del Miguel Hernández en esperanto. Perdoneu que amb l'emoció potser no em sortirà prou bé, però preneu la meva bona voluntat. Plorante volas zorghi mi pri la horto, en qui estero vi filin plei cara, cusciadas esterque ec de la frua morto. Nutrado ci dolor semplort amara, buxenan, pluvan, cae orgenan horon, que mi al papavaro vel costara. Que el nutrajon donu vian coron, ci mi doloroi esvarmas nur sensato, cae ec espiratjas havas mi doloron. Man frapo ege dura frostahat bato. La nevitebla hac definitiva ec puxo cruda vin faligis kiel via frato. Amplexe pleias mi vunt activa, mi veas en miser super miseroi, cae sentas pli vin morta ol min viva. Mi sur cadavro estoploi, sen esperoi, sen homa barbo, pasas sen consola de mia cor al miai viva fero. Ec flugis frue via morto fola, l'auror frue vecis lumens strion, surtere frue vi ruligas sola. Malvenon a la morto en ampasio, malvenon a la vivo sen atenta, malvenon a la tero cae al nenio. Explodas mia mane storm autenta. Al stormo fulmoi cae cirpegai hacoi, cae catastrof soifa malsat senta. Mi fosos en la tero perden atacoi. Gin true mi disigos flanque xovos, audillos secai ardan dento clacoi. La teron minos min, gis vin mi trobos, vian cranion quixi, i en la celo, maligi, revenigi vin mi povos. Al miai hortoi cae fig arbai engelo, sur la scafaloi altai de la floroi, vi animo virdos abel cielo. Al plei angela vaxoi cae laboroi, revenos vi al dolcia ec vero maro, el socoi de la pluvgisto trovadoroi. Galligos mi vigin la umbro del brof paro, de flanc al flanc, irigos vian sangon, dispote la ridet cae velaro. Avaraam instigas mian langon, vin voci, frat cum velurt horto, iam cirma, l'amigdalaro chauma en la blancoi. Ien, mi al rosar flugil anima,
por conversado de la crema amigdalino, postulas vin long daura ca intima, filino, plei cara filino.
Bé, ara havia de dir unes paraules Xavi Alcalde, però es troba en un avió tornant de París, que se li ha retardat el vol, i parlarà Òscar Puig, president de KEA. Bona tarda. La Montserrat i jo ens vam conèixer d'infants. Pertanyem a dues famílies d'esperantistes de pedra picada. La família franquesa, la família Puig, de tota la vida. Quan ens vam fer grans, l'edat adulta, doncs cadascú va seguir el seu camí i les prioritats de la vida et porten cap a altres llocs, la feina, la família, els fills. I més cap aquí, tant ella com jo vam tornar-nos una miqueta, anar a poc a incorporar-nos una miqueta en el moviment esperantista, quan ja tens la vida més o menys resolta. I el primer contacte important amb la Montserrat aquests últims temps va ser quan estàvem buscant un redactor per la nostra revista social, el Catalunya Esperantisto, que portava ja un cert temps que estava orfe i no tenia qui la redactés. Llavors vaig quedar encarregat de parlar amb ella, proposar d'agafar la redacció i la vaig trucar. No em va respondre el telèfon, vaig deixar un missatge i en Quim em va contestar, soc el seu marit, la Montserrat ha estat operada, res important, però bé, està a operació, quan es recuperi et contactarà. I així ens va ser. És a dir, el contacte aquest darrer, la Montserrat ja havia estat afectada per aquesta terrible malaltia que ens l'ha rebassat d'entre nosaltres i quan vaig poder parlar amb ella li vaig explicar el que li demanàvem, que era redactar una revista que havia arribat a un nivell molt gran, molt elevat i que feia por a tothom de prendre'n el relleu per la complicació que això implicava. Per sorpresa meva, no només em va dir que sí, sinó que a més m'ho va dir amb entusiasme. Encantada de la vida, i tant, posem-nos-hi. Haig de mirar com ho organitzo, quin equip munto, però sí, ho hem de fer. Compte amb mi, m'hi posaré de seguida. Al cap de 4 dies em va tornar a trucar, mira, he pensat, ja tenia tot el projecte de com havia de ser. Jo realment estava, i els meus companys estàvem impressionats de lo bé que havia anat la cosa. Només us diré que, esclar, des que va començar fins que ens va deixar, es va editar un primer número, han de ser 2 números anuals, es va editar un primer número i el segon, que és el que us presentem avui, que hem repartit a l'entrada, que el va deixar enllestit. Perquè us feu una idea, va aconseguir una cosa que és molt difícil i que només s'explica per la seva personalitat, aquesta capacitat que ja han comentat els que m'han precedit, aquesta capacitat de treball, aquest entusiasme, aquestes ganes i aquesta manera que tenia d'organitzar equips, de portar tothom a treballar conjuntament. Va aconseguir coses com que l'anterior redactor de la revista, que ho havia deixat i no volia saber ja res més, incorporar-lo a l'equip. Va aconseguir que el Xavier Alcalde, que és el que havia de parlar ara en lloc de mi, i que va col·laborar estretament amb ella en aquesta primera revista, en aquesta segona, i que ha completat, perquè així ens li va prometre a la Montserrat, ha completat aquest últim número. En Xavier Alcalde, que estava en l'equip de redacció de l'anterior revista, també es va afegir amb ella. I han aconseguit coses tan increïbles com persones que estaven enemistades, algunes profundament enemistades, enemics públics, que es deien absolutament de tot, en esperanto, però es poden dir coses molt gruixudes també, enemics públics han participat en la revista, tant al primer número que ella ha fet com en aquest segon. I a més l'han elogiat. Són coses que això no ho fa una persona qualsevol.
Són coses que no estan a l'abast de qualsevol. Només són tasques, són coses que només pot fer una persona extraordinària com era la Montserrat. Per mi, i en nom de l'Associació Catalana d'Esperanto, haig de dir que ha estat un grandíssim honor haver pogut treballar amb ella, haver pogut compartir tantes coses com han compartit al llarg de tota una vida i que estem absolutament desolats per la seva manca, però com també s'ha dit, l'important, les persones, és el que deixen, la petjada que deixen. I realment la immortalitat està en aquella petjada que la persona ha deixat al llarg de la seva vida. I puc assegurar-vos que la petjada de la Montserrat és tan profunda que segur que perviurà per molts i molts anys. En Ferriol presentaran aquí la revista. Bé, el número que va fer la Montserrat i que el va acabar, n'hem portat aquí també exemplars, no els hem repartit, però tothom que en vulgui en tenim per repartir. És un trosset d'immortalitat de la Montserrat també, no? I bé, i aquest segon número, que és el que hem repartit, clar, ella el va deixar mig embastat, bueno, el va deixar gairebé recollit, només calia maquetar-lo. I hem estat treballant amb això nit i dia, de fet ens hem estat robant les nits sense dormir, però saps allò que teníem ganes quan algú que estimes molt se'n va? Tot aquest dolor que sents i aquesta pena és amor, no? Llavors necessites demostrar aquest amor d'alguna manera. I llavors passar-se nit sense dormir, editar i tenir aquesta revista llesta per avui ha estat com una pressió que, mira, ens ha donat la sort de poder fer alguna cosa, per dir, Montserrat, estem fent alguna cosa per tu i t'estem estimant una miqueta, no? I, doncs, clar, presentar això ens ha robat hores de son, però ens ha donat molt d'amor. I res, estem molt contents de presentar-lo. Llàstima que no hagi pogut arribar en Xavi. Aquí volem dir que, malgrat que la revista està com ella l'havia planificat, ens hem permès a la llicència d'afegir unes quantes pàgines d'homenatge amb ella. Llavors, la revista no només és el contingut que ella havia planificat, sinó que, a més, hi ha unes pàgines d'homenatges, tant en català com en esperanto, hem recollit una miqueta les mostres de condol que havien rebut, hem fet hi ha diferents escrits. Penso que és un homenatge que quedarà a les hemeroteques per sempre. A més, la presentació avui així en públic sobre llengües planificades i s'escau molt en la situació que la nostra llengua, el català, està en aquests dies i que, en fi, que avui diferents entitats ens han contraprogramat aquest acte en diferents activitats i molt contents que ho hagin fet. Moltes gràcies. Jo volia dir encara una darrera cosa, res. Quan estàvem fent aquest primer número, la Montserrat estava treballant al telèfon, al WhatsApp, al Telegram, des del llit de l'hospital, des del cotxe camí de l'hospital, i estàvem parlant un dia que entrava a l'Hospital del Mar, que devien ser les 6 del matí, era estiu i que encara no havia sortit el sol, i res, ella m'estava parlant de feina, dic, Montserrat, tranquil·la, que jo només vull donar-te ànims perquè ara t'operaran i trauran un bon tros de fetge. I em diu, sí, no pateixis perquè ara mateix no em va bé morir-me, perquè hi ha molta feina per fer. I bé, no li anava bé, no. Però bueno, hem fet el que hem pogut, Montserrat. Aquí ho tenim.
La danzore più slaburreio d'Auvernio, la danzore più le viulu ai rompet. La danzore più slaburreio d'Auvernio, la danzore più le viulu ai rompet. Lo faremo a Duba, lo violon del violonaire, lo faremo a Duba e noi torneremo a danzare. Lo faremo a Duba, lo violon del violonaire, lo faremo a Duba e noi torneremo a danzare. Danzore più slaburreio d'Auvernio, la danzore più le viulu ai rompet. La danzore più slaburreio d'Auvernio, la danzore più le viulu ai rompet. Lo faremo a Duba, lo violon del violonaire, lo faremo a Duba e noi torneremo a danzare. Lo faremo a Duba, lo violon del violonaire, lo faremo a Duba e noi torneremo a danzare. Sabia una burreio que me costet 20 francs, se la volet saber vos costarà ai tant. Sabia una burreio que me costet 20 francs, se la volet saber vos costarà ai tant. A tuturo o venets quan voldrets, la plaça venets, que aquí me trobarets. A tuturo venets quan voldrets, sus la plaça venets, que aquí me trobarets. La danzore più slaburreio d'Auvernio, la danzore più le viulu ai rompet. Bé, doncs fins aquí l'acte l'homatge a la Montserrat. A mi m'agradaria dir només acabar amb una frase, i és un tòpic com una casa de pagès, d'aquests baratos del Paulo Coelho, que se'n podrien fer tasses i posar en fondos negres, no sé d'on l'he tret, però a mi m'agrada molt, i és que més val posar vida als anys que anys a la vida, i en el cas de la Montserrat això bé, es fa evident perquè ens deixa un buit molt gran, però també un camí que encara que estigui asfaltat i pavimentat, l'hem de seguir entre tots. Moltes gràcies.